Com saben, la ciutat d'Alzira és capital de la cultura de la Comunitat Valenciana en este any 2022. Des de l'associació local Amics de la Murta, fa uns dies es van reunir amb l'alcalde del municipi per a presentar-li algunes propostes. Així, a Ribera Televisió, nosaltres volem saber quines van ser i com va anar aquesta reunió amb l'alcalde, i per això tenim amb nosaltres el president de l'associació, a Xavier Blasco. Què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Com bé he dit, una reunió que vau mantindre amb l'alcalde d'Alzira per a presentar-li unes propostes que ens agradaria saber en un xicotet resum quines van ser. Què li proposareu a l'alcalde? Bé, jo, si me permetessis, primer volia donar les gràcies a la Generalitat Valenciana per haver escollit a la ciutat d'Alzira com a capital cultural 2022 i també donar l'enhorabona al poble d'Alzira per aquest nomenament tan significatiu. I ara ja passo escuetament a relatar-te un poc les propostes. En primer lloc, el que demanarem és que se farà així a Alzira el concert dels càntics de la Passió del monestir de Santa Maria de la Murta. Això ve perquè va haver una investigació en l'Arxiu del Regne d'un document que parla dels càntics de la Passió. I resulta que és un dels majors exponents de la música renacentista de l'estat espanyol. Què ocorreix? Que van haver uns professors que aquest treball el publicaren en una tesina en la revista Musicologia de Madrid, i després el mestre Pere Saragossa va fer una transcripció a partitures actualitzades, i el grup Lucenton 16, que és el que ell dirigís, ha començat a fer aquestes interpretacions en tots els puestos que ha pogut de la Comunitat Valenciana. Clar, nosaltres pensem que una cosa que ha sigut creada i nascuda en Alzira, que menys que duri aquest concert a la ciutat d'Alzira. I això era la primera proposta que hem fet a l'Ajuntament. La segona, lligant en aquest tema, és que, clar, n'hi ha molta documentació d'origen del monestir de Santa Maria de la Murta que està repartida per molts puestos de l'estat espanyol. De fet, n'hi ha documents en l'Arxiu Històric Nacional, n'hi ha en la Biblioteca de l'Escorial, i n'hi ha en l'Arxiu del Regne, i també hi ha en la Biblioteca de l'Ateneu Mercantil. Clar, nosaltres el que diguem és que moltes persones que volen fer tesines o estudis tenen que desplaçar-se a Madrid, a València, i nosaltres pensem també, com l'altre, que ja que aquesta documentació té l'origen en la ciutat d'Alzira, que se feren còpies i estiguera en Alzira per a que la gent que sigui estudiosa poguera anar a l'Ajuntament, a un puesto ubicat, per a poder fer els seus estudis. I la tercera iniciativa és una taula redona, una posta en comú, en la que tindrien que participar l'Ajuntament, l'administració comarcal, la Mancomunitat de Municipis, l'administració provincial, la Diputació de València i la Generalitat. I la finalitat és tractar dels distints aspectes que conformen la Murta, perquè nosaltres pensem que la Murta és un conjunt de patrimonis. Doncs esperem que així siga. Xavier Blasco, president de l'Associació Amics de la Murta, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies a Ribera Televisió. Gràcies. Ahí estaven aquestes propostes. Des de Ribera Televisió estarem molt pendents a les novetats i esperem que es puguen materialitzar en este any 2022.